Hola, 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 hola. Hola, hola. Vermell. Hola, hola. Taronja. Hola, hola. Groc. Hola. Verd. Hola. Turquesa. Hola. Blau. Hola. Lila. Hola. Hola. La geganta Marcelina mai no para de plorar. Hola. Oh. Hmm. Yeah. Hola. La formiga. La formiga travessera, bellugosa i feinera, arreplega a l'estiu les llavors escadusseres que ha robat per les pasteres i les porta per dreceres per guardar-les dins el niu. La formiga trapassera, bellugosa i feinera arreplega a l'estiu les llavors escadusseres que ha robat per les pasteres i les porta per dreceres per guardar-les dins el niu. Ai, formigueta, vols jugar una miqueta? Heus aquí la formiga trapassera. Després d'haver fet tota la feina, vol anar a jugar una estona. Però on són els seus amics? Ah, són allà. Els vaig a buscar. Hola, que voleu jugar una estona? Heu acabat la feina ja? Perfecte. Vaig a buscar una joguina. Ui, que grossa! Com ho faré per portar-la? A veure...
Què? Veniu amb mi a jugar una estona a pilota? Som-hi! Molt bé, formigueta. Ara, a descansar una miqueta. Au, vinga, adeu. Adeu, formigueta. Adeu. Una canya. Quina canya? Petita. Gran. Més gran. Molt gran. Petita. Hola, senyora abella. Està trista? Per què? Oh, no hi ha cap flor. Oh, i diu que quan no hi ha flors s'enfada? No, els nens no els vagi a picar, eh? Ah, no, els nens no els picarà, no. Doncs a qui picarà? No, a mi no. No, a mi no. No, a mi no. Ai! Me caso en la punyetera de l'abella? Saps què? Millor que cridem una flor perquè estigui contenta. Flor! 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 Hola, sóc la flor i busco una abella perquè em vingui a fer un petó. Oh, una abella, que contenta que estic, em vindrà a fer un petó. Oh, sí, m'ha fet un petó i l'abella està contenta. Ara podrà fer mel. Molt bé, abella. Apa, adeu. Ui, gràcies, Flor. De res, no, perquè aquella abella a mi em volia picar una altra vegada. Ui, no, les abelles són molt maques i són molt importants. Apa, ja ho sabeu, fan mel i ajuden a la pol·linització. Ai, me'n vaig a descansar una estona. Soc tan delicada que aquest vent potser em faria caure tots els pètals. Molt bé, Floreta.
Fins una altra. Adeu. Ha marxat. Ai! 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 Hola! Hola? Hola? Va, puja. Ai, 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 oh, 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 ui, ai, hola, soc en Litxi. Hola. Hola, Litxi. Què tal? Com estàs? Bé, estic molt bé. Estic molt content d'estar aquí amb tots vosaltres. Ui, Litxi, nosaltres estem molt contents d'estar amb tu. Oh, que bé! Sí, que bé. Jo sóc en Litxi i sóc molt petit. Ah, ets petit? Sí, petit. Jo sóc petit com un mosquit. Jo sóc petitet com un macarronet. Jo sóc petit com un mosquit. Sóc petit però eixerit. Molt bé, Litxi, ets molt simpàtic tu, Sí, que sóc molt simpàtic jo, Ei! Ei, qui crida? No ho sé. Ei! Qui crida? Doncs no ho sé. Espera. Ei! Ah, ja ho sé qui crida. Ei! Jo sóc el gegant. Jo sóc el gegant. Hola, Litxi. Hola, gegant. Jo sóc el gegant més gran. Sí, el gegant del pi. El gegant del pi. Ara balla, el gegant del pi. Ara balla pel camí. El gegant de la ciutat. Ara balla, el gegant de la ciutat. Ara balla pel terrat. Molt bé, gegant. Sí, tu ets petit, jo sóc gegant. Tu ets petit, però eixerit. Molt bé, bonic. Adéu. Adéu. Un cargolet se n'anava a l'escola perquè volia aprendre a llegir. Quan hi va arribar, l'escola era tancada, havia arribat l'estiu.